Estudiants i professors d'una acadèmia d'informàtica de Son Oliva, a Palma, acaben de treure del forn un espectacular projecte. Inspirats a la sèrie de televisió Juego de Tronos, han fet una versió mallorquina i en 3D de la seva capçalera. Un equip de 8 persones ha treballat 8 mesos per aconseguir aquesta seqüència de gairebé 2 minuts. Així comença una de les sèries nord-americanes més conegudes, Juego de Tronos. La seva capçalera és una peça d'enginyeria en 3D i aquesta que veieu ara és la versió mallorquina. L'han creat un grup de 8 professors i alumnes d'aquesta acadèmia d'informàtica de Son Oliva, a Palma. Somos muy fans de la serie y de a poco se fue mezclando el qué pasaría si sucediera algo así en la isla o aparecían estos temas de engaños y luchas de poder, el muro. L'equip ha tardat 8 mesos en fer realitat aquest somni. Alguns dels llocs representats són, per exemple, la catedral, el castell de Bellver o el tron de Sóller. Indubtablement una versió mallorquina per a una sèrie que s'està veient a tot el món i que té moltíssims de fans també a les Balears. Recorremos tanto el aeropuerto de Palma, nos vamos al castillo de Bellver, vamos a la catedral, vemos el tema del muro, que con la serie tiene mucha relación. Después nos vamos a la Plaza España, mostramos a Jaime y después, gràcies al tren històric, el tren de Sóller, llegamos a l'acadèmia. Fa només 3 dies que han publicat el vídeo a internet i ja acumula molts comentaris d'usuaris de tot el món, una versió ben illenca que ens transporta al món fosc d'aquesta sèrie. I acabam amb una gran notícia per als seguidors dels Rolling Stones.